és mort. El cel és blau. Així que... ho hem aconseguit. Sí, per fi ens hem desempallegat d'aquell paio. Gràcies, drac blau. No, tot el mèrit és teu. De vosaltres, els humans. Sí. Encara es pot tenir esperança en els humans. Xu, que no s'apagui la flama de l'esperança. El món us ha escollit a vosaltres. Milions d'anys observant l'evolució i ha desaparegut tot en un moment. Vaja. Doncs haurem de tornar a començar. De temps en tenim tant com vulguem. Llavors, què fem, mare? Tornem al cel. Mentre nosaltres siguem aquí, els problemes no només no s'acabaran, sinó que n'hi haurà més. En fi, si ho diu el cap del Consell, no hi podem fer res. Cap del Consell? Cap del Consell, jo? Ho hem decidit nosaltres. Noi, coneixes els humans millor que ningú, ets la persona indicada. Però què dius ara? Jo encara... No en tracteu com un nen. No anava així, noi? T'emmarovàs de debò? Sí. El nostre deure com a éssers superiors és vetllar per vosaltres des del cel. Ho entenc. Però no ho pots fer des d'aquí, noi? Em sembla que no pot ser. Maru. Xu, te'n recordes de les 7 torres que hi havia al castell d'Arcàdia? Doncs una d'aquelles torres era... Sí? La torre dels 7 dracs, que és la que sempre havia estat buida. No era aquell el lloc que havies d'ocupar tu, Xu? Més ben dit, el drac blau. Segur que aquell lloc buit a la torre dels 7 dracs significava alguna cosa. El fet que t'escollissin com a representant del món, que lluitessis amb en Rudolf, vols dir que no... Podria ser que el destí del drac blau fos convertir-se en el cap dels 7 dracs dels cels? Doncs no ho crec jo. El destí és el camí que ens obrim, oi? Sí. Ja no podem veure el futur a través de la prímula. I ja ningú sap què passarà a partir d'ara. Però, Xu, si tu ets... Bé, de fet, el drac blau és la persona ideal per ser el cap del 7. Noi. Em sap greu, però treu-t'ho del cap. No fa per mi, això. Xu! Segur que el drac blau diria el mateix. Així que cap dels éssers superiors, És una gran responsabilitat, noi? T'equivoques. Nosaltres només vetllem pel món. Els encarregats de canviar-lo, Xu, sou vosaltres. Sí. Em sembla que tampoc som tan insensats. Tot anirà bé. Sí. Així doncs, ens acomiadem aquí. Sí. Moltes gràcies per tot. Adéu, bufó! Adéu, Maru, adéu! Vinga, aneu tirant, que tothom us espera. Adéu!
amics que encara no he vist mai. I són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps, perquè mai no et deixaré la mà. Contra vent i foc, he vist la llum, anem corrents, allà on ara brilla el sol. Ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veig, mira, allà ja es veu un cel ben blau. Et toco, et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què.